Vols ser el primer en assabentar-te del que passa a Sant Andreu? Ara ho tens molt més fàcil que mai. Tan sols tens que enviar un WhatsApp al telèfon 694-491459 amb el teu nom i rebràs totes les notícies directament al teu mòbil. Així de fàcil. Sant Andreu Televisió, més a prop teu. El Teatre Núria Espert es va quedar petit ahir vespre, ja que en pocs minuts l'aforament es va omplir per poder veure en directe el sorteig del cotxe que l'Ajuntament de la ciutat ha volgut dur a terme per incentivar les compres a la ciutat en aquestes dates nadalenques. 65.000 butlletes d'un centenar de comerços col·laboradors són les que entraven en sorteig, no només del cotxe, sinó de dues paneres i diversos vals de compra per valor de 200, 500 i 1.000 euros. De les quatre paneres de productes cedits pels comerços de la ciutat, dos es destinaran a fins socials. No només hi ha productes darrere d'aquestes paneres, també hi ha molts valors, tots aquests valors que he anat dient, no? La solidaritat, el companyerisme que ha dit el nostre alcalde, són valors que ajuden a que la nostra societat vagi a millor, vagi avançant, que siguem millors persones i a cap i a la fi doncs, que ens puguem ajudar els uns als altres. Tot plegat, una gran campanya que ha estat possible gràcies a la implicació dels veritables protagonistes, que són els comerços de la nostra ciutat i dels seus ciutadans i ciutadanes que apostan per fer la compra a Sant Andreu de la Barca. Os quiero agradecer que hayáis comprado en vuestro pueblo, en los comercios de San Andreu. Y como creemos que ese esfuerzo por parte de los unos y de los otros ha de ser objeto de algún reconocimiento, de alguna recompensa, pues siempre pensamos en lo que tenéis aquí como una modesta recompensa para aquellos que se deciden por comprar en nuestro municipio. A 8:45 de la nit començava l'espectacle, retransmès en pantalles gegants instal·lades a la plaça Federico García Lorca, perquè la gent que no va poder entrar al teatre pogués seguir en directe el desenvolupament del sorteig, ja que la condició imprescindible era estar present per poder-se endur el premi. Com ja era d'esperar, la plaça es va omplir de gom a gom. Mica en mica es van anar extraient els números guanyadors. Algun d'ells, malauradament, no estava present i s'esgotaven els 3 minuts de temps que l'organització va donar per poder arribar fins al teatre, cas que l'afortunat estigués a l'exterior. A 3:15, aproximadament, de sorteig s'extreia la butlleta guanyadora del Premi Estrella de la nit. El número és, alcalde, 34.444. 3 minuts de temps, qui s'emporta el cotxe? El cotxe se'l va endur Llorenç Ver. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu, va fer entrega del vehicle a l'afortunat de la nit. I el més important és que hi havia molta gent, que molta gent ha fet les seves compres a Sant Andreu, que hi ha hagut un número molt important de comerços que han participat, més de 100, i bueno, doncs això era l'objectiu i jo crec que podem sentir-nos satisfets. Pues mira, estic que no m'ho crec, no. Estic que no quepo, vamos. És que a mi no m'ha tocat més res a la vida. I vamos, m'he quedat mort quan realment l'he vist, fins que no ha passat un rato, no ho he assimilat.